Bon dia a tots i a totes i gràcies per assistir a esta roda de premsa en la que els socialistes ens hem convocat per a donar a conèixer el que la setmana passada Jorge Rodríguez, el meu portaveu, el portaveu socialista, va anunciar davant tots vosaltres. Com tots saben, la gestió de la senyora Insa s'ha caracteritzat per fer unes polítiques que han disparat el deute, han disparat la despesa corrent i la despesa en personal. I tot això al mateix temps que es desplomaven els ingressos. Les conseqüències d'aquesta gestió irresponsable i electoralista va conduir a l'aprovació d'un pla de sanejament, com ja sabeu tots. I fins i tot els tècnics que van informar els pressupostos ja van recomanar reduir la despesa en més d'1 milió d'euros. Perquè, ojo, no ho oblideu, en aquests moments l'Ajuntament d'Ontinyent està intervingut. Sí, intervingut. Recordareu que després del forage de 3 milions d'euros, Insa i Abat demanaren auxili al govern i aprovaren un pla de sanejament que ens obliga a demanar permís a les autoritats econòmiques per a fer un nou préstec. No oblidem que ja no podem fer inversions si no venem patrimoni municipal del sòl i, a més, l'Oficina Econòmica ens ha advertit que és necessari reduir el dèficit en més d'1 milió d'euros per a poder complir el pacte de sanejament, el pla de sanejament. I tot això a conseqüència de l'alocada gestió del govern de la senyora Insa. Per això, el pressupost de 2010, aprovat en solitari pel Partit Popular i amb 5 mesos de retard, ens ha permès ser novament testics de com el deute, la despesa corrent i de personal ha tornat a disparar-se i, en canvi, la despesa d'inversions s'ha reduït notablement. I això tan sols té una interpretació. En el govern de la senyora Insa tenen diners per al que volen. La mala i la irresponsable gestió del govern de la senyora Insa ha permès que Ontinyent perda inclòs les poques subvencions que apleguen a la nostra ciutat de les diferents administracions governades pel Partit Popular. Recordeu que la setmana passada vos comunicàrem que el govern de la senyora Insa ha estat capaç de perdre 407.000 euros per a instal·lacions esportives. I quina ha estat la seva excusa? Que no tenim diners per a fer front a la part que li correspon a l'Ajuntament. Increïble, veritat. Sobretot perquè el govern de la senyora Insa va acceptar ser part també d'aquest pla d'instal·lacions esportives de la Diputació per construir exactament a Ontinyent 2 pistes de pàdel, una piscina coberta i un camp de futbol 7. És a dir, no han previst una inversió que ells mateixos es comprometeren a assumir ja fa més de 2 anys. I si este fet el traslladarem al món privat, els asseguren que pobre del gestor, que perderà una ajuda de quasi 70 milions de pessetes i per culpa d'això l'empresa no podrà fer front a un compromís ja donat. El que és evident és que la senyora Insa, el senyor Tortosa i la resta de regidors del Partit Popular que continuen fent de palmeros no saben què porten entre les mans. Amb els diners públics, amb els diners dels ciutadans i les ciutadanes, no es pot fer el que a un, o millor dit, el que a una li vinga en gana. I sobretot en un moment com el que malauradament vivim ara. En un moment en el que tots hem d'apretar-nos el cinturó. Però mireu, per part del govern de la senyora Insa encara no hem vist una sola mostra de que poden estar a l'altura de les circumstàncies. Encara no hem vist ninguna mesura d'estalvi que permeta, per una banda, sanejar l'estat econòmic d'Ontinyent i, per altra banda, fer front als compromisos que ells han adquirit al llarg de la legislatura. I no ho veurem. A aquestes altures sabem que no tenen cap tipus de planificació. Actuen a salto de mata. I aquesta actitud, lamentablement, està tenint unes nefastes conseqüències a Ontinyent. És per això que els socialistes, i tornant a fer un exercici de responsabilitat, presentem un pla d'austeritat. Li proposem al govern de la senyora Insa un pla d'ajust per tal que facilite reconduir la delicada situació financera de l'Ajuntament d'Ontinyent. Un pla que, per altra banda, el que permet és traure les vergonyes d'un equip de govern despilfarrador i insolidari que, com hem vist abans, té diners,
per al que vol. Aquestes són algunes de les propostes que hem fet per a reduir la despesa i que en total sumen més d'1 milió d'euros d'estalvi. Per no fer-ho massa llarg, us diré a trets generals allà on creguem que es pot posar la tisora sense que el funcionament diari dels serveis municipals se sentin afectats. Fixeu-vos, sols eliminant la partida destinada a Telelina i tot el que comporta mantindre una televisió al servei del Partit Popular, ens podríem estalviar 206.000 euros a l'any. En 2 anys tindríem prou diners per fer front a la part de la subvenció que l'Ajuntament ha perdut i que impedirà que els veïns de Sant Rafael tinguin una piscina coberta. Així de fàcil. Els socialistes apostem per la reducció de partides com les de protocol, la reducció del voltant de 18.000 euros. Partides que reduïsquen com la del desplaçament de regidors de l'equip de govern, en uns 6.000 euros. En la factura telefònica també se pot reduir en 27.000 euros, així com el cost en la decoració i l'enllumenat de festes i Nadals, uns 55.000 euros. Amb un equip de govern que compleix les seues promeses, l'Ajuntament d'Ontinyent també podria estalviar-se 45.000 euros, el 5% en l'equipament de l'engegarai al que es va comprometre el govern de Camps. També podríem estalviar diners en una reducció significativa en la despesa de personal. Primer pensem que en aquests moments sobren 2 alliberats, que suposaria un estalvi de més de 90.000 euros. A més, també es podria reduir el cost de la cúpula policial, que suposaria un estalvi de 32.000 euros. I miren, nosaltres continuem pensant que l'equip de govern hauria rebaixar-se el 15% del salari i no un 7%, com han anunciat, que suposaria un estalvi de més de 56.000 euros. Perquè queda molt lleig que després d'insultar i malparlar del govern d'Espanya, ara ells, des del Partit Popular, li redueixin el sou la meitat de Zapatero. Això es diu coherència. En definitiva, els socialistes hem fet la feina que li tocava fer a la senyora Bar, la qual cosa és lògica, perquè nosaltres tenim l'experiència de governar, mentre que ells la de fer oposició. Però tranquils perquè tornarà en un any a fer allò que realment els agrada, que és fer d'oposició. Amb el càlcul que hem fet els socialistes, podem demostrar que l'Ajuntament d'Ontinyent, i en 2010, es pot estalviar més d'1 milió d'euros. Que amb un equip econòmic seriós i responsable no haurem arribat a tenir un ajuntament intervingut per les autoritats econòmiques i tindríem diners per a no perdre cap subvenció com la que hem perdut de la Diputació de 407.000 euros per no poder fer front a la nostra part. Eixa és la realitat d'un govern com el de la senyora Insa, superat per els esdeveniments i que s'ha dedicat a fer política d'aparador, una política de propaganda i no allò que interessa realment al ciutadà d'Ontinyent. Si teniu alguna pregunta o qüestió, no obstant, us farem arribar tot el pla d'austeritat al correu, perquè hi ha alguna despesa més menuda, més gran, que podrem tindre que en total sumar més de 1 milió d'euros. En aquest milió d'euros que s'estalviaria, què es faria en ell o per a què s'invertiria? Clar, nosaltres, per una banda, hem dit, pensa que s'ha recomanat per part de l'Oficina Econòmica de l'Ajuntament que durant aquest any, per a complir el pla de sanejament, hem d'estalviar més d'1 milió d'euros. Nosaltres hem tret 1 milió d'euros en aquests moments, i no sé d'ells d'on van estalviar-lo. No obstant això, també pensem que els demostrem que se poden estalviar recursos que entenem que en aquests moments no són necessaris gastar-los per a exemple, per a no perdre aquesta subvenció que ara diuen que és que no tenen diners, que fa 2 anys varen agafar el compromís, fa 2 anys, ara ens diu que el Zapatero que no enviarà diners, però és que fa 2 anys que van agarrar el compromís i que ara no poden fer front. Nosaltres ens hem dit més de 400